Guten Tag. Von Freitag geht ja. Venga, va. Vámonos. Na, fem nou single. Sweet Brills. ¿Qué pasó? Sweet Brills on a quiet night. Since the curtains of my lonely room, waiting for the first call to let my pillow sleep all alone. Ripped jeans, warm shoes, stop the dancing, seems to be alright. The street found the place where we met. She caught my attention when I got inside. Come on, whoa, so can dance between the lights. Whoa. The sweet breeze wakes me up. Semblo... És que després de carnaval estem cascats de la veu. Fa molt fred, eh? Va, anem a fer l'última, que es diu Breaking the Silence. Una cançó per... Sí, que el micro, que no. Sí, cuidao. Aquesta és una mica per tallar-se les venes i tal. Amor. She is holding my cold hand now. It's hard to hear all the words she whispered to me while she's crying. I can't feel anything now. My body is tired, my eyes have closed. There's nothing that can break this silence. Run away, I don't want you here. I don't need your support, cause I'm alone. That is what I want. I want to travel deep inside my mind and not have to regret the things I've done, cause I already paid for that. She's on her knees again. Me to wake up and sit up and hear her voice, but it's too late. I think I'm done.
is cold. Her scream surrounds me. Run away, I don't want you here. Don't need your support, cause I'm alone. That is what I want. I want to travel deep inside my mind and not have to regret the things I've done. Cause I'm ready to pay for that. The time is up for us, the pain is gone. It's finally found its end. I want to travel deep inside my mind and not have to regret the things I've done. Cause I'm alone. That's what I want. Bueno. Vinga, adéu, que vagi bé. Tenim els cotxes esperant, que són molt bons. Que vau començar fent jaques i que vau sortir per la tele. L'altre dia vaig estar buscant, tio. Aviam si us trobava el vídeo de quan vam sortir el programa del Santi Millán. Però no hi és a TV3, ja. I vau començar fent vídeos de jaques, però tocant també música. Sí, o sigui... Sí, primer tocant. Primer tocant, i els vídeos van venir després. Com un afegit, no? Molta gent els coneixia pels vídeos i jo sabia que érem un grup de música. Vosaltres sou els Crazy Evolution, no? Nosaltres, sí, hòstia. I pensàvem que es parlant de la música, i llavors dient, hòstia, que guapo ese vídeo que has tirat per no sé d'onde, i hòstia, vale, sí. I el bo és que hi ha una marca que és d'olis, que es diu Bel Rei. I nosaltres, no sé per què, vam aconseguir un bidó de Bel Rei, i vam començar a fer uns vídeos que ens posàvem dins del bidó, i ens llançàvem per llocs, no? I el bo, tio, és que la marca Bel Rei ens va escriure una carta o un e-mail, es va posar en contacte amb nosaltres, sí. Que aviam si volien que ens esponsoritzessin, saps? Ens enviaven gorres, samarretes... Sí, sí. No van arribar mai per això. És que ens van posar a la seva pàgina web com a exemple del que no s'havia de fer amb els seus productes, saps? Al MySpace de Bel Rai, de la marca, l'oficial, hi havia un vídeo nostre dient això és el que no s'ha de fer amb els nostres productes. Bueno, com va començar tot el tema de... O sigui, a vosaltres aquí us coneixen com els Crazies, no? Vam muntar el grup ara farà 8 anys. Érem uns fans incondicionals de Blink-182. Bueno, jo coneixia el Joan, el tio va venir, li molava molt Green Day, després ja el vam fer canviar, el vam enganxar més a Blink. The Crazy Evolution no és només un grup, sinó que és una família. Sí, això és veritat. És un grup d'amics, per això ens diuen els Crazy, perquè... Ja, els Crazy. Però vull dir, som nosaltres quatre, l'Edgar continua sent un Crazy, un altre noi que es diu Mou, bueno, Mou. És el nostre mànager. Podríem dir que vam triomfar més els primers anys com a jaques que com a Crazies. I vosaltres dos sou germans. I què tal és això d'estar amb el germà? Una merda. Una merda. Vull dir, he d'estar amb nosaltres perquè no hi ha ningú més, o sigui... I així és, sempre. Quedem per assajar i ja dono per fet que si li dic amb ell, ell li dirà amb ell perquè viuen junts. Doncs no. Al cap d'una estona, quan falta mitja hora per anar a assajar, em truca aquest i diu tio, com és que no m'has dit que anem a assajar? Dic, cony, potser l'he dit a l'Aladi. Diu, ja, doncs l'Aladi no m'ha dit res. El Joanet a vegades estarà emprenyat i no et diu res. Es va assajar normal i en el fons s'està cagant amb la mare que ens va parir tot, saps? Però no diu res. No, de veritat, no sé. Bueno, aviam, ara no. I tu què ets, el líder o...? Ja li agradaria ser el líder. No, sí. Que sí, tio. Sí. Hi ha grups que estan molt marcats, qui és el líder, qui no. Jo crec que amb aquest grup no. Ho decidim tot entre tots, sempre. Ara que portem 8 anys, no poden ser 8 anys en va. 8 anys és molt, eh? Hi ha pocs grups que portin tant temps. I crec que hem fet tan poca cosa. Però aquí a Solsona sou coneguts, no? Quasi tothom els coneix, vull dir, ni que no tinguis grup i tal, o sigui petit, però... I per les contrades també, o què? Home, hem tocat bastant, per exemple, a Cervera,
Bons teniu fans. Bons, no? Tenim molts fans, amb, sí, que ens fan pancartes i tot, passem vergonya tot, no, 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 que som molt maques. I així, com la cosa que heu fet així com més, no sé, que us hagueu sentit realitzats o... Home, el millor és tocar més, no, poder? Sí, l'abril passat vam fer de toloners dels Mest, a Barra. Sí. Però per mi va ser millor el concert que vam fer a Cervera, a l'Aquelarre, aquest estiu. No, també, clar. Hòstia. Hi va posar una dona, que devia tenir uns 40 anys, a dalt de l'escenari, us vam donar una samarreta, i la vam fer saltar, i que la pillés la gent. I es pensava que no ho faria, i ho va fer, eh? Sí, sí, una dona molt entregat. Sí, no? Sí, home, home. Sí. Voleu portar algun lloc, ara, que hi hem dinat? Anirem al nostre local d'assaig. Va ser el primer logo que vam tenir. Que... Comunitat europea, tio. Sí. El primer logo que vam fer, i aquest és el segon. Mira, aquí teniu un pack que, bueno, que potser les ha de rentar una mica perquè bueno, hem recorregut bastant molt. Crazy Evolution. Aquí teniu el nostre CD. Roads and Lakes. Mira que bonitos. I vam estar a Minnesota, que és la terra dels de 10,000 Lakes. I no res. Per aquí dins ja veureu imatges de tonteries que vam fer per allà. No sé si és a Las Vegas, ens vam vestir així i vam sortir al carrer. I ens vam cremar els peus perquè, clar, no vam tindre en compte que allò és un desert. Això és aquí al riu, a Solsona, amb sangria i menjant patates. Sí, vam ser sangria poca. La Ladi. Sí. Aquest és el mànager de Blink 182, el Rick DeBo. La nostra amiga Keila i la Jessie. Que guapo. I aquí teniu les lletres traduïdes, eh? Mal traduïdes, però traduïdes. Perquè sapigueu les tutories que diem les cançons. Què parla? De què parlen una mica les vostres lletres? Vull dir, traduïdes, què diuen? Mira, una de les que hem tocat parla d'una profe d'anglès cachonda. Bueno, parlant de la vida en general, ganes de viure... Sí. Totes són històries reals, per això, vull dir. Sí. Bueno, amb una mica de ficció, però sí. Per exemple, home, també... és que vosaltres teniu històries per explicar... Sí, tio. Que potser no els hi fa falta tanta ficció, eh? No, també. Crazy Evolution, Roads and Lakes. A l'Spotify, no? Spotify. Si es pot escoltar. Spotify. Spotify. I el disc es pot comprar... Es pot, una botiga, per internet. Es pot descarregar per internet, sí, també. Sí. Pues jo som la tassa que acabo de trencar. Hem trencat durant el programa de Crazy Evolution, però no l'ha trencat Crazy Evolution, que quedi clar. Si ens voleu firmar. Como diría la abuela de Mercé, está muy curioso esto, ¿eh? Muy curioso. Muy curioso. Olé. Crazy Evolution.